Bé, moltes gràcies. Aquest primer de maig, primer és per agrair a tota la gent que s'ha manifestat durant molts primers de maig i també en qualsevol altra mobilització social i laboral. Per agrair perquè gràcies a aquesta mobilització permanent i constant i persistent podem donar bons resultats del que és mobilitzar, unitat d'acció i diàleg social. Perquè si la gent pensionista ha rebut un 8% de revisió de la seva pensió, no ha estat un atzar o que el govern s'hagi dit un dia pagarem la clàusula de revisió salarial, sinó perquè vam acordar que les pensions es tenien que revisar i actualitzar. Que les pensions de present i de futur, especialment les més baixes, pugin i per tant que hagin fet un debat al voltant de les pensions, no tant de com retallem el mínim possible per salvar el sistema, sinó un debat sobre els ingressos, fa que hi hagi un acord de pensions i que hi hagin pensions de futur. Si aquest primer de maig, respecte a fa un any, la contractació indefinida era del 14% i ara és de prop del 50%, no és perquè les empreses s'hagin llevat un dia i hagin dit va, deixem de putejar la gent, deixem de que tinguin contractes temporals i d'absoluta precarietat, sinó és perquè vam acordar una reforma laboral que obliga que quan la feina és indefinida el contracte ha de ser indefinit. Si aquest primer de maig el salari mínim és de 1.000 euros i just de 1.080 euros i just abans del primer de maig de fa un any per primer cop arribàvem als 1.000, és perquè les organitzacions sindicals des de ja fa dècades estem situant que el salari mínim interprofessional ha de ser allò que diu Europa, que ha de ser el 60% del salari mig i per tant això és aplicar aquesta situació a 1.080, a Catalunya per cert 1.319. Per tant, és un primer de maig que es demostra que el model sindical d'autonomia sindical, unitat d'acció i diàleg social dona fruits. I dona fruits al conjunt de la gent treballadora i especialment aquella gent que té més dificultats. I això és gràcies a la mobilització, això és gràcies al que representem, no perquè les nostres sigles siguin més maques o sonin millor que d'altres. Més de 40.000 delegats i delegades a les empreses dels dos sindicats. Més o prop de 300.000 persones afiliades a les dues organitzacions. Per cert, més que el Barça, fins i tot que el Club Super 3. Per tant, són grans organitzacions en gran poder de mobilització, en gran poder de negociació i en gran poder de saber en uns moments polítics que el que prima és l'atenció, que el que prima és el tot o res, que el que prima més les pureses, nosaltres hem escollit el camí gradual cap al tot. I això dona resultats. Per tant, podem dir que la gent té millors condicions de treball aquest any que fa un any. Si ens haguéssim quedat en les pureses, estaríem igual, que està igual en termes de condicions de treball, està igual any a any, vol dir cada cop està pitjor. Podríem haver dit, ens falta de la reforma laboral el debat al voltant del cost de l'acomiadament, ens falta de l'acord de reforma laboral les causes objectives, el cost de l'acomiadament, l'autorització del zero, sí, ens falta i ens segueix faltant i seguirem reivindicant per aconseguir-ho. Però com no podíem acordar que la gent, especialment la gent jove, tingui unes condicions de treball millor i tingui un contracte indefinit que li permet anar a llogar un pis i no tindre que demanar permís als papes perquè t'avalin o et facin el pis. Que això amb un contracte indefinit es pot, amb un contracte temporal no es pot. Per tant, aquest camí gradual cap al tot dona resultats. I podíem situar més àmbits que serveixen de la reforma laboral. La negociació col·lectiva i els convenis col·lectius tornen a tenir el sector com a element clau i determinant com a àmbit d'actuació i l'ultraactivitat. Per tant,
a part de que evidentment falta aplicar la part de les empreses multiserveis que s'està desenvolupant durant aquest any, el sector torna a ser referència. Si hi ha gent que ha pogut tenir acords salarials d'adaptació a la realitat del mercat de treball i de vida, ha estat gràcies a la mobilització, no gràcies a les patronals. Les patronals estan actuant de manera irresponsable en no tindre un acord salarial global i que després puguem aplicar sector a sector les clàusules de revisió salarial. Davant d'aquesta situació irresponsable, nosaltres hem actuat gràcies també en part al canvi de la reforma laboral amb una estratègia sector a sector. Pràcticament tots els convenis col·lectius que hi ha hagut convocatòries de vagues i mobilitzacions per termes salarials durant el semestre passat, hi ha hagut acord. S'ha desconvocat la vaga. Les empreses han pagat els increments salarials pactats. Per tant, això què vol dir? Allò que ens deien que les empreses no podien pagar els increments salarials, no, era que no ho volien. L'altre dia en deien un cas concret, conveni del metall de la província de Barcelona. En aquests moments, en cel, només hi havia 5 propostes de despenjament. Perquè aquelles empreses que no puguin, en el sector que sigui, tenen les clauses de despenjament o tenen els ERTOs. Per tant, hi ha mecanismes, per cert, ERTOs consolidats de manera permanent també en l'acord de reforma laboral. Per tant, la gent està millor i s'ha de continuar mobilitzant, perquè evidentment que si haguéssim pogut arribar a un acord salarial encara seria més potent a l'1 de maig. Ens queda l'atac aquesta fosca, que hi ha gent que li costa més arribar a final de mes ara que fa un any. Però no és per les qüestions laborals i de contractació, sinó és perquè s'està especulant amb els preus. Perquè moltes empreses han decidit imputar la seva part d'increments en els seus preus, però no en els nostres salaris. I no se n'adonen que si pugen els seus preus, però no pugen els nostres salaris, hi haurà el moment que no podran comprar els seus productes. Per tant, és de responsabilitat de justícia social, però de responsabilitat de reactivació econòmica. I per tant, la batalla salarial, i se li ha de dir de manera molt clara a la COE, per això és un àmbit estatal, que no poden seguir marejant la perdiu, que si no haurem de plantejar pujar el nivell i el to de les mobilitzacions per arribar a un acord salarial. Però també les patronals de Catalunya. Les patronals de Catalunya que es deixin de brallar entre elles per la representativitat i que desbloquegin els convenis. A Catalunya, com us he dit, la majoria de convenis els hem pogut desbloquejar. Però en tenim un de gran, que és oficines i despatxos, i un de petit, que és instal·lacions esportives, que segueixen encallats des de l'any passat. I segueixen encallats per un pique de representativitat entre Comissions i Foment. Entre Foment i Pimec. No fotis, sí, sí, és l'hòstia. Sí, perquè si la representació patronal quan estàs en la Via Laietana. Per tant, si la negociació col·lectiva a Catalunya en aquests dos convenis, Foment i Pimec, el tenen encallat per la representativitat, com jo l'altre dia els deia a algú d'ells, escolteu, mira, mentre us va una picant per la representativitat a nivell institucional, entre cometes no passa res, perquè si els àmbits molts d'aquests institucionals queden encallats, no afecta les condicions de treball de la gent directa. Però és que ara això està afectant a les condicions de treball de la gent d'un gran sector com oficines i despatxos, d'un petit com instal·lacions esportives. Que no dic que només pensem en els grans i no en els petits. Per tant, que posin el que han de posar són els del seny i totes aquestes coses, doncs que actuïn amb responsabilitat. Per tant, l'element salarial és un element clau i és un element de repartiment de la riquesa. Però també és un 1 de maig que ens arriba en plena situació que cada cop se'ns va accelerant més, doncs la situació climàtica. Perquè mireu, si com que la majoria no són pagesos, no? I de la zona de Lleida, doncs, com que si ells no tindran aigua per la collita d'aquest any, com que no m'afecta a mi, doncs no passa res. No? Si jo treballo a la nuclear, però com que si no treballo a la nuclear i tanca la nuclear,
no passa res, no? Cal una visió global de país en aquests moments de crisi climàtica perquè estem davant de possibles destruccions de llocs de treball. Estava l'altre dia a Tarragona, al port de Tarragona. Al port de Tarragona, una reunió precisament al mateix port, i ja, si heu estat, allò, no? Doncs tots els peazo vaixells que entren cereals. No? Clar, ens deien, amb tota la crisi climàtica que hi ha, doncs clar, vindran més, no?, vaixells amb cereals de fora, no?, amb uns altres costos d'una altra part del món, a part de la contaminació, perquè el cereal d'aquí, no?, doncs aquí no hi serà perquè anirà menys. Hem de mirar cap a un altre costat, ho hem d'afrontar aquesta realitat. Perquè de la pagesia o del camp, els cereals després van a la indústria agroalimentària, a d'altres productes, no?, necessitem menjar i beure cada dia. Per tant, no queda lluny la crisi climàtica, està aquí i cal fer-hi front. I cal fer-hi front posant de manera central el treball com un element clau. Volem viure dignament en un territori, dignament climàticament, però també amb un treball digne, perquè sense treball digne tampoc es pot viure. Per tant, l'element de la transició justa i de situar en el centre, que és el que hem fet avui principalment, no?, aquestes dues organitzacions en el Congrés Català del Treball, que s'ha de situar, ha d'atendre un element singular. No se'ns ha de parlar només en els debats climàtics com a ciutadans, com a consumidors, també com a treballadores i treballadors. I tothom ha de tindre dret a tindre un treball digne i fer els processos de reconversió i de noves activitats que s'han fet. I al mateix temps, també l'altre element central, doncs, és la igualtat. L'igualtat entre homes i dones i tot el conjunt de col·lectius, que no hi hagin discriminacions, també és un element de mobilització. Per tant, és un 1 de maig de celebració, després de molts anys de dir-ho, de reivindicar el paper dels sindicats, perquè si no, no ho defensa ningú i sembla que aquests drets aconseguits hagin caigut de l'atzar, i no, han vingut de la constància, de la tossuderia, de la mobilització sindical permanentment. No conec cap llei que hagi nascut d'un congrés de diputats, d'un consell de preministres o d'un parlament. La immensa majoria de drets socials i laborals han sortit d'una mobilització, i moltes aquestes del 1 de maig. Per tant, el 1 de maig, encara que Catalunya l'estem celebrant des del 1890 amb les interrupcions que hi hagin pogut haver durant el franquisme, té utilitat. Abans, llavors i sempre. I també és un 1 de maig per reivindicar i per dir que estem davant d'unes eleccions municipals, que la gent, evidentment, pot votar el que es vulgui, però que no es pot votar a l'extrema dreta. L'extrema dreta se'ns pot colar per moltes portes. I a Catalunya només tenim municipals, però a nivell de l'Estat hi ha més riscos a nivells autonòmics. No hi ha cap lloc del món on governi l'extrema dreta que es visqui millor. A la que governen, conflicte social i conflicte democràtic. Per tant, també és, com ha estat sempre el 1 de maig, una mobilització antifeixista. Avui, no?, un dia després, no?, de que Itàlia, no?, sigui la seva diada, no?, i que malbé la xava, els partisans, doncs, van fotre fora el feixisme, el 1 de maig també és una mobilització antifeixista. Moltes gràcies.